aquesta és la política de la dreta, que és jo faig el que vull amb els diners públics i que la ciutadania tape els forats conforme puga. Nosaltres no podem ni devem permetre polítiques que amenacen el nostre sistema de pensions, que la mala gestió de les arques públiques i del fons de pensions, en concret per part d'un govern incompetent, vagi en detriment de la qualitat de vida dels pensionistes i en pro d'un equilibri financer que només beneficia uns quants i que es permetrà seguir malbaratant com ho ha estat fent fins ara. El problema de la falta de diners és l'espoli al que ha estat exposada la guardiola de les pensions i a la incapacitat del govern de l'estat espanyol per resoldre el problema 20 anys després, tot i que han reiterat el mateix discurs i les mateixes excuses una i altra vegada en l'exposició de motius de les lleis que han creat i que successivament han anat tallant les prestacions de la Seguretat Social. No és qüestió d'escudar-se en l'augment de l'esperança de vida, les persones viuen més, les baixes taxes de la natalitat o la crisi que diuen que estem superant. Tampoc és qüestió de retallar en la partida de pensions, sinó de fer polítiques que promoguen els ingressos en la caixa de pensions. No s'inverteix en I+D, no hi ha política de foment de l'ocupació, ni d'inversió industrial, ni de regeneració comercial, ni d'empreses ambientals que creen nous sectors econòmics. La llei reguladora del factor de sostenibilitat i l'índex de revalorització del sistema de pensions són una estafa. Mesures que només contribuiran a empobrir la població més vulnerable i augmentar la bretxa social. Necessitem mesures i actuacions polítiques que es garanteixin un sistema de pensions sòlid, sostenible i just. I, per suposat, tampoc podem ni devem permetre el dèficit de gènere, la discriminació a què estem exposades les dones i que ha creat una bretxa salarial del 40% respecte dels homes. La nostra feina i els nostres anys treballats valen iguals que els seus. I el nostre grup municipal es pregunta per què políticament és tan fàcil treure diners de la caixa de pensions i no és tan fàcil retallar el pressupost d'armament, de la Casa Reial, de les dietes dels polítics i dels sous vitalicis. Nosaltres votarem a favor.